Data d'arribada. 2011. Vila de Flix. Ha estat un aterratge polaritzant, electrificant. Amb accent obert. Era triglicèrid. Caram, per la vitamina C. Quin soroll a ocellet que fa. Va, provant. Ei, ja sóc aquí. Ja he arribat. Ei, va. Quin artilugi més estrany. Per cert, aquest any no he anat de vacances i m'agradaria fer vacances. Vull anar a la platja, aquell lloc tan peculiar on al futur no n'hi ha. Però ho faré després d'aquesta missió especial que em toca. Ha quedat clar? M'heu sentit? Ei, va, va. Podria anar a la Costa Daurada, podria anar a la Costa Brava o podria anar a la Costa Central. Ara no ho sé. Bé, sí que ho sé. En faré una cada dia. Però si vaig a la platja no em puc oblidar de la cosa més essencial. El banyador. I a més, si vas a la platja, necessites hidratar-te, per exemple, amb la pera, si prens el sol. 2. Necessites beure molts xarrups d'aigua, també, per hidratar-te. Què en veig? Què en veig? 3. Ens hem de protegir molt bé la dermis amb crema solar i també menjar molts prèssics, per exemple, per protegir-nos dels rajos del sol. Aquesta justament és l'escola en què em toca entrar avui, l'escola Enric Grau Fontserè de la població de Flix. Per cert, una altra fruita ideal per prendre el sol és la nectarina. M'acompanyeu dins? Hola, bon dia! Avui al Tastafruita, l'agent secret i viatgent al temps Martí Massafré té la missió de buscar fruites per hidratar-se. I és que resulta que enguany no ha fet vacances i ha decidit fer cap a la platja per prendre molt el sol i fer marxar el seu color blanc nuclear. Seran els alumnes i les alumnes de l'escola Grau Fontserè de Flix els encarregats de proporcionar-li fruita perquè avui cuinen els famosos cistellets de fruita. Que comenci la prova! Un moment! Abans de cuinar i menjar-nos el plat, què toca? Sí. Rentar-nos les mans. Necessitem pasta de full, pera, poma, préssec, plàtan, cirera i crema. I ja està. Hem agafat la pasta de full i hem ficat la forma. Després l'hem ficat al forn a uns 200 graus. La fiques al forn 10 o 15 minuts. Després li hem repartit la crema per damunt. Quan tens la crema, poses la fruita. I després hem tallat la fruita per posar-li al damunt i ho hem començat a repartir. Ja veieu aquí, els cistellets de fruita de l'escola Enric Grau Fontserè de Flix, com guix. Passem al rànquing? Sí? Va, rànquing. Què? Tastem? Sí. Vinga, som-hi. Està boníssim.
Ha arribat el moment de marxar de vacances, però m'hauré de canviar d'indumentària. He passat moltíssima vergonya, no sabeu quanta vergonya he arribat a passar. I la veritat, ha estat una jornada una mica dura, i per què no dir-ho, una missió també una mica dura. I finalment, al final, m'he arribat quedant sense el meu banyador de floretes. Ara com vaig de vacances? Però tranquils, tinc una solució. No us preocupeu, el doctor Quilojul pagarà el cafè, perquè tinc una alternativa al meu banyador de floretes estimat. Voleu saber quina és l'alternativa real al meu banyador de floretes? Ara el que hauré de fer és comprar-me un barret nou. Fins la propera!